I què passa? Que t'has acollonit pel petardo. Xic, vine aquí, xic. Vine aquí, xic. Vine, guapo. Vine aquí, xic. Ai, pechuga, pechuga. Ay, qué pechuga. Ay, qué guapo el xic. Guapo el xic. Què passa, els petardos? No t'agrada Sant Joan? Ui, pechuga. Xic, la pilota. A veure, senyor Xic. Ha de signar aquí, ha de ficar la pota. Ha de signar el contracte, senyor Xic. No es posi tan seriós, senyor Xic, sisplau. Mira, qui és?